En llibertat, ja després d'haver complert perdó, la pena completa, mm -hmm. el senyor Martí Singul, segon violador de l'Eixample. No. Hem d'estar tranquils? Home, no jo crec que raonablement sí, en el sentit de que la Fiscalia ha fet una instrucció precisa en el cos de Mossos d'Esquadra demanant-los doncs, que fessin aquelles mesures cautelars, que fossin preceptives. I en aquest sentit, el cos de Mossos d'Esquadra, ja vàrem dir-ho ahir, que des del minut zero de la seva posada en llibertat, doncs faria aquesta vigilància no intrusiva, que vol dir que no el seguirem allò físicament arreu i d'una manera ostensible i visible, però sí que tenim aquest control que es requereix, jo crec, per, per donar compliment a una posada en llibertat que passa després d'haver complert íntegrament doncs, la condemna, però que també estem en un àmbit de que podria generar doncs, aquesta alarma, per la qual la Fiscalia doncs, ha donat aquesta instrucció que els Mossos, evidentment, la cataran. L'advocada de les primeres noies agredides per Martí de Cingul ha dit que, evidentment, aquestes noies estaven intranquiles. Està rehabilitat? Eh, no aviam, no jo no sóc qui per, per dir, sóc una autoritat en el cas del Departament d'Interior, per tant, aquesta és una qüestió que té molt a veure amb, la sanitat. Sí que em consta per veure la part doncs, positiva que hi és, que aquesta persona està seguint un tractament, ho fa de forma voluntària, perquè no pot ser d'altra manera, el nostre marc legal és el que és, i per tant no el podem obligar a estar seguint aquest tractament. Mentre això sigui així, no hi hauria d'haver cap problema, però com que no en tenim certeses absolutes i tenim una instrucció de la Fiscalia que celebrem haver rebut, tot sigui de, de passada, doncs actuem en conseqüència. Un altre... Voy entenent aquest neguit eh, que ha causat en les persones que han estat víctimes. Per tant, som tremendament sensibles, això. I aquesta és una de raons per les quals farem tan no. ben feta com sapiguem la nostra encomana. Evi evidentment, vull dir, jo, jo tampoc puc parlar d'aquestes qüestions perquè no en sé <coughs> més que per la informació que rebo, no? Eh, I per les que, lamentablement, per la via de, mm. del periodisme, he anat aprenent, cada vegada, dic lamentablement, cada vegada que he sigut de parlar, de violadors. Evident, evident però no sembla que siguin casos de rehabilitació mai del 100%, a no ser que, vostè ho deia molt bé abans, ell que està eh, s'ha volgut sotmetre voluntàriament a una teràpia, continuï sent perseverant en la teràpia. I això és substantiu que ho sigui. En moment ens consta que això és així, l'ha fet dins presó i creiem que la continuarà fent perquè així ho ha expressat i, per tant, en aquest sentit, mentre es perseveri en la teràpia no hauria d'haver-hi cap problema. Amb un altre ordre de mm. coses, Uh, vostè proposa ara una revisió de tot el que suposa l'estructura del funcionament del trànsit des d'un punt de vista d'intentar um, reduir encara més la sinistralitat, mm -hmm. um, reduir el nombre de morts un 50%, el de ferits greus un 40%, uh, el, el, les morts que infantils és. un mm -hmm. 60 d'aquí al 2020. Mm -hmm. Com es pot de debò reduir o poder dir que es pretén reduir amb uns percentatges tan concrets la sinistralitat de la carretera? Bé, d'entrada aquest és un mandat que fem nostre, que mana de la, de la Unió Europea. I la Unió Europea ja fa temps va establir que el 2020 era un objectiu reduir en, en aquestes xifres. Per aconseguir aquests objectius que nosaltres hem fet nostres, avui hem reunit una, la Comissió Catalana de Seguretat Viària, que és plural, que hi ha membres de l'administració i de la societat civil que tenen a veure d'una altra manera amb la qüestió del trànsit, i hem decidit fer una cosa que no havíem fet mai fins ara, que és fer una planificació estratègica. És a dir, fins ara funcionàvem en plans trienals en els que marcàvem uns objectius concrets des de moltes perspectives, des de la perspectiva de l'educació viària, des de la perspectiva doncs, de menys amable, de, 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 de la persecució de, de, dels delictes, dels radars, etc etc. des de moltes perspectives, des de l'anàlisi dels punts crítics de la xarxa viària. I ara el que fem és un pla estratègic que ens doni una visió més de profunditat perquè creiem que hi podem arribar, a aquests objectius, sempre i quan ens alineem tots en la mateixa direcció. I tots què vol dir? Doncs vol dir administració, amb allò que ens sigui responsable, que són moltes coses, eh, doncs, educació viària des de les escoles, infraestructures millors des de carreteres, eh, radars i control eficient, eh, sensibilització des de la ciutadania, que és el capdavall, doncs, el que es posa al volant del cotxe o d'una moto, doncs, és qui ha de prendre plena consciència, i també des de d'altres instàncies. Jo aquesta tarda he estat en una presentació molt interessant de les companyies d'assegurances, d'algunes dades doncs, respecte al que és la sinistralitat viària, vistes des de la seva perspectiva. Si totes aquestes peces les alineem, mesures de seguretat passiva, educació, sensibilització, tot això ho alineem, jo crec que serem capaços d'arribar a aquest objectiu. És ambiciós, sí, però tenim tendències raonables. Si mirem enrere, els darrers 10 anys el que ha passat és que any rere any hem anat reduint. Si mirem aquest últim semestre, que ara hem tancat de gener a 30 de juny, eh, és més positiu que l'any passat? Doncs sí, l'any passat havíem tingut 100 víctimes mortals en vies interurbanes, en quan hem tingut 71. Ara, 71 segueixen sent masses. I, per tant, hem de caminar cap a aquest objectiu. El problema d'això és que en aquesta reunió també participava el senyor Narcís Clé. Uh -huh. El senyor Narcís Clé, per la, per, per la part de l'audiència que no sàpiga de qui estic parlant, eh, era, fins fa unes hores, el cap de trànsit de Girona. En sortir d'aquesta reunió, ha anat, ha tornat cap a Girona i l'han enxampat a 160 km per hora. Ha hagut de plegar. Després, però, d'haver intentat dir que és que estava de servei. Està de servei? Justifica no, no, no. vulnerar el codi de trànsit? En, en absolut. No, anem, anem per pams. Aquesta persona ha participat d'aquesta reunió, ha comès doncs, una errada important, ha estat, per tant, eh captat per per un radar i serà per tant sancionat amb la via ordinària, però ha tingut, jo crec, la noblesa i vull dir amb aquestes paraules i la sensibilitat de conscient d'allò, el lloc que ocupava, ell és funcionari té la plaça que es diu propietat, eh és el cap de servei del Servei Català de Trànsit a la demarcació de Girona entès que no podia continuar tenint aquesta responsabilitat i, per tant, ha posat el càrrec a disposició i, per tant, doncs, ha presentat la renúncia al càrrec. També vull deixar clar que a mi em mereix un gran respecte que un servidor públic, una persona que fa carrera dintre l'administració, sigui conscient de les errades i actuï en conseqüència. tant, a partir d'aquí doncs, ja farem el procediment per, per, per ocupar doncs, aquesta plaça a través d'una altra persona. Malauradament ha anat així, però hi ha hagut el reconeixement i el, i el coneixement de quin era doncs, el moment i el lloc que sustentava. No era un càrrec de designació eh, política. Perquè jo des del 98. Sinó, sí, perquè bueno, la funció pública doncs, és una carrer llarga, per tant, una persona que coneixia això i crec que ha actuat molt responsablement. És cert que, el que... que ell intentava justificar dient que estava de servei? No, no és cert. No és cert. No és cert sap que això ha circulat, no? Això ha circulat i n'han circulat moltes de coses. Jo el que sé és que aquesta persona ha reconegut eh, anar amb una velocitat impròpia d'algú que, a més a més, té la responsabilitat que té i, conseqüència d'això, ha estat retratada en aquest radar i, eh, quan hem parlat amb ell a través del director del Servei Català de Trànsit, conscient de la responsabilitat que tenia i d'una conducta impròpia, ha posat la divisió sobre la taula. Això és radicalment cert. Tot el de més, escolti, eh, és literatura que em sembla que no, que no aporta res. En qualsevol cas, Malauradament ha anat així, però resolt el tema en qüestió de, de, de menys de dues hores. Eh, vostè la darrera vegada que va ser aquí va insinuar la possibilitat d'estudiar el fet de recuperar o posar en marxa els canons d'aigua per intentar mm -hmm. reduir, segons quins moments de potencial violència al carrer. Mm -hmm. eh, es va, eh, vaja, tot això va esclatar amb una polèmica sobre... Les, les vies repressives que legalment la policia pot utilitzar. I ara ja no sé si són pitjors els canons d'aigua o les pilotes de goma, perquè allò sortia com, una alter, com la necessitat de buscar alternatives a les pilotes de goma, que hi ha una comissió al Parlament que continua treballant per intentar que no, no s'utilitzin. Què és més greu en aquest moment? Perquè a veure si sortim del foc i caurem a les brases. Miri, jo Deixa'm fer un pas encara una mica més enrere de la darrera vegada que jo vaig poder venir aquí al seu programa. Mm, jo vaig dir que a la policia, per escometre aquesta responsabilitat que li han donat, que és de contenir els violents en aquests supòsits d'extrema violència, que afortunadament són molt excepcionals, li, calen eines robustes. I ho defineixo així aquesta terminologia europea. Eines robustes són les pilotes de goma, eines robustes són, doncs, en alguns casos, gossos, en altres casos, cavalls, i també l'ús de, de l'aigua. Per tant, no podem prescindir, perquè hem escollit un model de seguretat pública que és el de distància si tinguéssim, i crec que haver explicat ja amb molts agents, eh, podríem tenir un model de més de proximitat. No és el cas i no canviarem aquesta estratègia. No? Per tant, no en trobarem cap de mà d'instrument d'eina al servei de la policia per fer aquesta feina. No n'hi haurà cap. I totes tenen eh, una cara no desitjable, si vostè vol, i unes conseqüències moltes vegades indesitjables que malauradament s'han succeït. Això passen amb les pilotes de goma i això passen l'aigua. Ara, no és menys cert que si un va a les hemeroteques i analitza el que havia dit, per exemple, a col·lectius com Stop Bales de Goma, en el seu dia, havien demanat l'ús dels canons d'aigua. I ara que ja estem en condicions de, doncs, obrir el ventall, perquè al capdavall escolti, no es pensin ara que veuran un canó d'aigua a la primera manifestació que hi hagi. Tant de bo no el vegin mai al carrer. Tant de bo no el vegem mai al carrer. En en cas hem obert el ventall d'eines perquè la policia que tindrà aquesta estratègia de, de distància la pugui mantenir. Però com que tota aquesta polèmica aquí va coincidir en el temps a les sí. manifestacions que hi havia a Estambul, per exemple, mm -hmm. entre altres sí. llocs i veiem com la policia turca no s'estava en contemplacions i llançava el terra per la força de la pressió d'aigua, mm -hmm. als manifestants i els acabava empenyent per aquesta mateixa pressió, Dius, caram, sincerament, no no sé què m'espanta més. El que li dijei, no m'agrada res. No esculte tampoc li agradaria un gos, eh, mans de la policia que n'és bordant o un cavall que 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 l'intimidés. Vull dir, arribats en aquest punt de de les eines dels instruments, no no en trobarem cap temable, no en trobarem cap. El que es tracta és de i ho hem dit una i mil vegades, d'intentar de totes totes evitar arribar en aquest punt d'haver utilitzar aquestes eines. Però malgrat aquests intents que els fem i que els farem, i malgrat els intents de protocolitzar l'ús d'aquestes eines, totes elles, els pilotes, el tema de l'aigua i el que s'escaigui, malgrat això cal que la policia tingui aquests instruments, perquè aquests episodis malauradament existeixen i malauradament se'ns demanaran també responsabilitats i les assumirem quan algun dia es doni un episodi d'aquests el que haurem de donar resposta i, per tant, contenir. Hi ha una altra qüestió que torna a ser d'actualitat, en vam parlar la darrera vegada, una qüestió que en principi no afecta la conselleria perquè la senyora Alicia Sánchez Camacho va renunciar a l'escorta dels Mossos d'Esquadra argumentant el que va argumentant. Però bé, el cas Método 3, que al final la Generalitat s'hi va intentar personar, però no va ser acceptada la seva denúncia, per tant no està en el cas, el cas Mètode 3 continua viu, molt viu, i tinc una mica la sensació que és gairebé com si haguessin tornat a la casella de sortida, no? Intentar saber qui va fer espiar de debò, doncs, no en certa manera, estem en aquesta casella de sortida amb una diferència, que nosaltres, jo he comparegut al Parlament per explicar allò que havíem fet com a Departament d'Interior i altres persones han comparegut del govern eh, al Parlament. Ara jo crec que el qui ha de compareixer i el que ha de donar algun tipus d'explicacions és la senyora Sánchez Camacho, després de tota aquesta denúncia, retirada de denúncia, i ara tot el que s'està esdevenint, jo crec que res millor que de posar llum sobre tot aquest aspecte. Jo sempre he dit des del primer dia que és absolutament una pràctica absolutament reprobable el fet de l'espionatge i que hem d'arribar fins al final i que hem de posar-hi tota la llum possible. Jo crec que qui, millor, qui més llum pot aportar en aquests moments és que la senyora Sánchez Camacho ens expliqui exactament si sabia, si no sabia, i ens doni llum i es presti a compareixer davant del Parlament de Catalunya, com ho hem fet d'altres persones amb responsabilitats polítiques, en aquest cas... Li preocupa la dimensió que està adquirint aquest tema, encara que no tingui, insisteixo, repercussió directa en la seva conselleria? Home, és evident que són aquells temes que, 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 insisteixo, a mi em preocupen des de moltes perspectives, però sobretot també des d'aquells elements de desconnexió que hi ha entre la ciutadania i la política. Si la política acaba reduint-se aquestes pràctiques absolutament reprobables, home, és, és un molt mal camí. Aquests no són els problemes de la gent, però sí que la gent té tot el dret del món a que després de tot el que hem fet, i després amb tots els respectes del que ens ha retret i explicat i exigit la senyora Sánchez Camacho, doncs ara que també sigui ella que ens expliqui doncs, exactament la seva versió de, de tot el que s'ha esdevingut. El ministre no ho atribueix a una relació de causa-efecte, però sí que és cert que fa, no fa gaire es va presentar un projecte sobre, un projecte de llei, sobre mm. com eh, redimensionar les relacions amb els dits detectius privats. Mm -hmm. Què en pensa d'aquest projecte? Doncs al principi no el vaig mirar amb bons ulls, perquè em van dir, no, garantirem les competències que l'article 163 de l'Estatut dona a la Generalitat de Catalunya sobre la seguretat privada, en el sentit ampli, de entre d'altres aspectes. Però quan he vist el text he quedat profundament decepcionat. Tant és així que he demanat al grup parlamentari doncs, de Convergència i Unió a Madrid doncs, que presenti la corresponent esmena a la totalitat i a partir d'aquí intentem reconduir aquest text. No? Per tant, tenim competències sobre això, ens ho reconeix una sentència del Tribunal Suprem, conseqüència d'una la no que queixa que va fer un, un detectiu d'aquí a Barcelona, que va ser inspeccionat pel cos nacional de policia i va tenir la valentia d'arribar fins al final i el Suprem li diu, sí senyor, a vostè qui té la competència per inspeccionar-lo i sancionar-lo és el cos de Mossos d'Esquadra, no la policia nacional. Això, l'Audiència Nacional, no el Suprem, l'Audiència Nacional li ha reconegut. Doncs home, si ho reconeix l'Audiència Nacional, jo crec que el Ministeri haurà d'inflexionar o intentarem que corregeixi aquest projecte de llei. Una última qüestió, conseller. El govern està començant a tramitar la creació d'un fitxer d'adhesions a propostes impulsades per l'executiu. Vostè és membre de l'executiu. De propostes, sí. Eh? sí. Uh, una dicta que es va publicar sí. al DOC el dia 27 sí. de juny, que està signat per el secretari general sí. del Departament sí. de la Presidència i que a la web de presidència s'explica mm. que amb el pretext de fomentar la participació recollirà sí. l'opinió sí, sí, sí. i l'adhesió de la ciutadania. Sí. Un govern necessita un fitxer de dacions a veure, no m'agafi no en no, no el sentit aquest de, de cercar les adhesions un govern... Perdó, llegeixo el, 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 és... sí, el que està publicat. Jo li dic l'esperit que impregna això, i l'esperit que impregna això doncs, és que el govern s'obre a la participació a les aportacions del conjunt de la ciutadania, que algunes vegades podran ser... Escolta, estem d'acord amb que facin això, que facin allò, que regulin això, que regulin allò, i d'altres vegades poden ser aportacions, evidentment, més crítiques. Jo em sembla que això doncs, ho permet la tecnologia, ho permet la maduresa de la societat, i em sembla que és un pas endavant en sentit positiu. Conseller, moltes gràcies per tornar al programa. Pilar Raola ja està a punt per la seva intervenció. Serà, però, després d'aquest minut i mig de publicitat. Tornem en 60 segons. Al Jacobo li encantaria respirar pel nas, però sap que si ho fa pot tenir problemes. Per tant, no ho fa. El Jacobo té sentit comú, per això aquesta promoció està feta per a ell. Emporta tard un Toyota Yaris per 9.990 euros i solament per un euro més totalment equipat. Una promoció per als qui tenim sentit comú. Con la nova tortita de Vicenturi, Mediterrànies, pernil ibèric i oli sal. Entre hora, le doy sabor a mi cuerpo. Vicenturi, experts a cuidar-te. La grua! Oh, era un miratge. A Catalunya complim, per això a Rígal tens el compromís que la grua arriba en menys d'una hora. Rígal, ens entenem. Ara Schlecker, finis tot en un, Quantum Gel, 2,25 la segona unitat. I a més, tins color crem, 1,41 la segona unitat. Schlecker, més que una drogueria. A boix estem tan segurs de la qualitat i resistència dels nostres frigorífics que ara et donem 10 anys de garantia. Qualitat Bosch, 10 anys de garantia. Bosch, innovació per la teva vida. Aquí? He, he acomiadat el conseller abans, però és clar, després he pensat, no, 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 no el puc acomiadar, perquè el conseller està nerviós per tot el que tu has dit i vol corregir, o vol fer teva la proposta de prohibir el burcà. Ah! Conseller, perdoni, eh? eh? que sí? La Pilar ja... raola l'ha influït? Jo la Pilar Rola la llegeixo sempre. No, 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 però, temps, no, per però això no, realment seu... vol canviar el burca, o sigui, vol legislar sobre el burca a causa de la Pilar Rahola, Ets, jo vull legislar sobre el burca... No, no, és que, causa, que vull, saber, vull, saber quin és el nivell de lòbi altres, capaç d'exercir la rola com perquè un entre Entre d'altres de la Pilar Rola, també de l'alcalde Ros de Lleida, també de l'alcaldès de Santa Coloma de Gramenet, també de l'alcalde de Tarragona, també de tants i tants alcaldes d'aquest país o tants i tants diputats del grup parlamentari nostre que ens han dit, aquest és un tema que d'una altra manera hem de, hem de conduir, hem de resoldre. I no es tracta tant de legislar sobre el burca o el vel, sinó sobre l'ocultació del rostre en l'espai públic. A veure, vale. Bueno, jo no, eh, ho no, no dic em Perquè carregaré... és més ampli vagi, bueno, no, el Vagi, en compte perquè entra en terreny perillós, conseller. No, no, no a veure... N'és conscient, no? Sí. Uh, és veritat que no. un col·lectiu de dones ha impressionat molt sobre aquest tema i és veritat que jo sóc de les que n'ha parlat més i escrit i, en fi, faig molt soroll, perquè és un tema, com bé saps, que fa molt de temps que em preocupa i m'amoïna mm. -hmm. molt. També és cert que jo he d'aplaudir el canvi d'actitud de, de Convergència de Convergència i Unió en aquest tema, que no em deixi l'Unió en aquest cas. De Convergència i Unió en aquest tema i, per tant, del govern, perquè sé que estan fent un esforç per legislar una cosa d'una enorme complexitat no puc estar contenta de que em redueixin un tema d'emancipació i esclavatge de la dona a un tema de seguretat, com si fos portar el casc o un passamuntanyes. No és el mateix. Però sí que entenc que ells tenen molt estret el camp d'actuació, perquè hi ha una sentència del Suprem absolutament nefasta, que jo em vaig carregar durament amb un article, que posant en qüestió la decisió de l'Àngel Rosa Lleida, se'ns carregava la possibilitat de legislar per motius, òbviament, de d'emancipació femenina. Per tant, jo he d'estar contenta de que hi ha una actitud en aquest sentit molt bona, perquè per primera vegada hi haurà una llei que permetrà a nivell de Catalunya que aquest tema tan horrorós no, no es produeixi, però de l'altra, a mi que tractem aquesta història, que és una història d'emancipació i d'esclavatge i d'una ideologia totalitària que destrueix totalment la dignitat de la dona a una qüestió de, si, de seguretat, contenta no puc estar però no estic enfadada amb ell, perquè no ho puc estar tampoc. Estic enfadada amb el Tribunal Sobrem. Jo el que vull que el conseller tingui molt clar, que faci el que faci en aquest tema, mai no et satisfarà tot el tot. No... Uh, L'únic que pretenc no, és que però, ho sàpiga, que uh, ho sàpiga que per que ja, tu mateixa. Jo, ja, ja, eh? jo crec que ja ho sap. A vam començar ja ha un debat que serà llarg, i crec que ho vam començar amb, amb responsabilitat. Jo el que vaig traslladar és, escolta, compte perquè hi ha algunes qüestions respecte a les quals difícilment tenim la competència per legislar algunes qüestions de drets bàsics, que, que és complicat, ara sí que tenim un àmbit que és aquest de la seguretat, que ens permet començar a treballar en aquest tema, no, no exclusivament sobre la burca. Eh? Jo el planteig l'he fet en global pels casos, per l'ocultació, les allò... manifestacions que parlàvem abans. des és perspectiva... allò del mafiós aquell que el van agafar per no pagar impostos perquè no el podien pescar d'una altra manera. Però... Estem intentant lluitar contra una cosa... jo potser amb... la complauria molt doncs, dient ara anem a fer lleis sobre qüestions bàsiques de drets fonamentals i vindria el Constitucional pel cap baix i et diria, escolti, vostè a partir d'aquí perquè no pot legislar-ho com d'haver passat en l'alcalde de Lleida. Però, aquest, però, aquest no Ara, siguem, per tant, pragmàtics intentem donar respostes a un problema que és real, que existeix, que hi ha molts ajuntaments que estan desconcertats perquè ja saben que no poden utilitzar determinats instruments com les ordenances municipals, home, doncs donem una llei de marc global, de país, des d'aquella perspectiva que ningú ens pot qüestionar, i fixi's que ahir no ho va qüestionar ningú, que és la competència que tenim sobre la solidaritat pública. entenent-ho tot, i pertany no puc fer res més que aplaudir-ho, eh, perquè... Està, està, està obrint una porta. Ah, està obrint la porta que pot obrir amb molta dificultat, buscant el consens. Jo penso que ara és impecable. No havia estat fins ara l'actitud del govern en aquesta matèria. Estàvem amb algú alguns, com bé heu vist públicament, una mica enfadats. Jo penso que ara hi ha una posició clara, que es va cap aquí i que tindrà uns resultats que poden ser molt interessants. Però el fet és que hi ha tres coses que cal saber. Una és que el tema del burca i el NICAP ha proliferat d'una manera brutal Avui mateix, ara mateix, abans d'entrar aquí, jo li he ensenyat tres fotos d'una noia sense res, ni tan sols una raixeta aquí de Pedralbes, que, que, que va fer les fotos la, la, la meva amiga Otero al costat de casa seva, eh? amb el senyor allò fresquet i tal, portant una criatura, i ella tota tapada, més pantalons, no sabíem si tenia 15 anys o en tenia 40, si estava trista o alegre, era igual, era un fantasma. Un fantasma tancat en una presó. Per tant, primera cosa, això és un fenomen cada vegada més seriós a Catalunya, Catalunya, en veurem moltes. Segona, eh, això és el resultat públic d'una ideologia salafista que hi ha al darrere, que a través d'això vol extorsionar la democràcia. I tercera, la democràcia encara no té prou elements, sin més no la nostra, per lluitar-hi. Imiteu els francesos, que en això ho tenen clar, però Catalunya no, no té lleis. I per tant han trobat un forat, jo no puc fer res més que aplaudir-ho. Acabem, conseller. Eh, no, hem trobat un forat i, i una qüestió molt important. Jo que hem de mirar d'eixamplar i trobar un raonable consens parlamentari. Jo hi vaig dir que aquest no és un tema d'una majoria pelada de 68 a 67 i, per tant, a partir d'aquí la voluntat eh, rigorosa, seriosa, oberta de parlar amb tots els grups parlamentaris. Però tots no els tindreu, eh? Ja sé que no els tindreu. No, no, jo no persegueixo unanimitats. dir, ja faig política i ja sé que les unanimitats... Perquè hi ha aquells que tenen la tonteria de creure difícil. que el NICAP sí és llibertat de la dona. Però que hi ha de grups dona, que, des eh? d'algunes no, perspectives diferents, que tenen cap com un faran eh, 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 aportacions en, no en aquest sentit. les coses passat el temps, però vull recordar que una predecessora seva en el càrrec que vosteus tenta ara no s'en va sortir per la pressió d'un determinat grup de dones del seu mateix partit. Sí, no, no, i sóc conscient i així hi m'han dit diferents els parlamentaris que bueno, que tenen aquesta dificultat de gestió interna, perquè insisteixo que aquest tema permet moltes aproximacions. Nosaltres en proposem una que no és la solució definitiva, ei, i que pretén resoldre moltes altres coses. Eh? Compte, eh? Sereu els primers a l'Estat que podreu regular com a autonomia el tema del Burka, no? Si us en sortiu bé. Esperem, esperem la primera, esperem pioners. Esperem fer eh? de manera raonable i endreçada aquest treball i rebre aportacions i, si, i millorar el que és el projecte. I si les copes queden fora o alguna altra, tampoc ens posarem nerviosos, mm, perquè en aquest tema tenen un bon embolic mental. Ho respectarem, però no perseguirem la unanimitat perquè és impossible, com en tantes altres coses. Per tant, jo crec que qui governa té l'obligació de decidir. I hem decidit, malgrat les dificultats, recórrer aquest camí. Pilar Rahola, senyores i senyors, com vostès saben, va abandonar la primera línia política ja fa anys, però continua legislant. Indirectament, però continua legislant, com acabem de veure ara mateix. Conseller, moltes gràcies. No les notícies. El cop d'estat militar a Egipte provoca la divisió a hores d'ara de la comunitat internacional. D'una banda, evitant manifestar-se obertament en contra perquè la caiguda d'un govern dels germans musulmans és vista amb una certa tranquil·litat pels Estats Units i pels seus aliats europeus, per exemple, i també perquè no condemnar una acció que anul·la els resultats d'unes eleccions democràtiques és o podria ser sospitós. D'altra banda, perquè el món islàmic ho està veient com un altre atac a la seva cultura i a la seva decisió. És cert que Mohamed Morsi, president ja destituït i en aquest moment emperador desconegut, es va presentar com un llop amb pell d'ovella. Un moderat que ha traït el programa electoral, però sobretot ha traït l'esprit que va dir que impulsaria en benefici d'un ideari que podia esdevenir radical. Però també és cert que l'exercici democràtic d'un país només pot ser canviat pel seu nou equivalent i, per tant, l'exèrcit, l'exèrcit egipci, podia haver forçat unes altres eleccions. Però darrere de tot plegat s'hi amaguen també alguns altres aspectes. Aspectes que tenen a veure amb el pes dels militars que van mantenir Mubarak, militar com ells, al el poder d'Egipte durant més de 20 anys i que el van deixar caure quan van entendre que era més una nosa que no pas un servei arran de la revolta civil que així ho exigia. I també s'hi pot trobar al darrere de tot això uns altres elements, com per exemple la fugissera esperança d'una primavera arbre que en menys de dos anys ha quedat en això, en una fotografia nostàlgica d'allò que hagués pogut ser i al final no ha sigut. Convindrem que, definitivament, no hi deu haver un càstig pitjor per un poble o per una societat que haver de triar entre un dictador sàtrapa i corrupte o un desgovern perillós amenaçat per un radicalisme religiós o per uns militars amb voluntat d'eterna correcció. Lamentablement, en això s'ha convertit a Egipte. És avui, doncs, un país que s'ha llevat aquell amb un panorama polític completament diferent al que tenia fa escassament 48 hores. El cop d'estat de l'exèrcit ha tombat el govern, però l'operació militar no ha acabat. L'exèrcit vol intentar acabar amb el moviment islamista dels germans musulmans detenint-ne els seus membres. I a aquesta hora, les 9 i 4 minuts. A més, encara es desconeix quin és el parador del que fins fa 24 hores era el president elegit democràticament d'aquell país, Mohamed Mursi. Marc, bona nit. Bona nit, Josep. Doncs la justícia egípcia ha prohibit el president desbancat que surti del país perquè l'estan investigant per haver insultat el poder judicial, segons diuen. Fons dels germans musulmans asseguren que han separat Mursi de l'equip presidencial i l'han traslladat a la seu del Ministeri de Defensa. Paral·lelament, els seus seguidors s'han atrinxerat en una mesquita de l'est del Caire. Mentrestant, avança la repressió cap als germans musulmans. De matinada, l'exèrcit hauria detingut dos líders del partit i la Fiscalia ha ordenat la detenció de més de 300 membres. També han tancat les seves ràdios i televisions per evitar incitacions a la violència. A la plaça Tahrir, epicentre de les protestes i ara de les celebracions, la festa s'ha allargat fins ben entrada la matinada. To say whatever they want. But it is the majority of the Egyptian people who forced the army to give back the right we gave it to Mr. Morsi. He didn't behave correctly, so that we told him. give <applause> رغم ذلك أنا بقول إن إحنا هنرفض حكم العسكر، هنرفضه وهنرفض إن إن بسلميتنا هنقف وهنتصدى للموضوع ده مش بالمولوتوف بتاعهم ومش بطريقتهم، لكن هنقف بسلميتنا نرفض تراجع الدولة عشرات السنين، إحنا كنا موجودين 25 يناير و28 يناير وكنا موجودين في كل وقت لصالح الدولة دي ولصالح أولادنا ولصالح أنفسنا. Manifestacions i celebracions que s'han vist tacades per la mort de 10 persones entre els enfrontaments de defensors i de detectors, Josep. En aquest moment, doncs, el clima a Egipte és d'una forta tibentor entre els que creuen que l'exèrcit ha fet bé i, potser ingenuament, estan esperant que els retorni als principis constitucionals, però no oblidem que tot això encara trigarà, perquè l'exèrcit el que es compromet és a redactar una nova Constitució. Mentrestant, manen ells, encara que sigui a través d'un president, que era el president del Constitucional, que no és un militar, però que sí que està a les ordres dels militars. Enfrontaments, doncs, aquests que es podrien anar repetint els propers dies, perquè els germans musulmans han fet una crida als simpatitzants de Murci a mobilitzar-se, ara en veiem uns quants, i el nou president que hi ja ha jurat el càrrec serà el fins ara jutge del Tribunal Constitucional. Val la pena saber qui és i quin és el seu currículum, i per què es presta això, Marc? Bona nit, Josep. De nou, repassem-ho. És Aldi Mansur, té 67 anys i assumeix la presidència temporalment. Aquest matí ha jurat el càrrec i posteriorment ha anunciat que convocarà eleccions presidencials i legislatives en els pròxims mesos. Mansur constituirà un govern d'unitat i tecnòcrata. La Constitució de Caire Islàmic, que es va redactar encara no fa un any, ha quedat anul·lada i ara els nous dirigents n'hauran de redactar una de nova. La Unió Europea ha demanat que el procés democràtic es recuperi com més aviat millor. El nou president ha agraït els esforços de la societat per construir una democràcia sòlida. يحمل لنا بشائر الامل واطياف الرجاء في التمسك بمبادئ هذه الثوره وقيمها الجديده وفي مقدمتها ان تنتهي الى غير رجعه عباده الحاكم التي تخلق منه نصف اله Tot plegat ha portat el Ministeri d'Exteriors espanyol a fer una recomanació a tots els ciutadans que tinguessin previst viatjar a Egipte els pròxims dies perquè ajornin el viatge o el cancel·lin davant les manifestacions que hi ha convocades pels propers dies i que podrien derivar en enfrontament, Josep. Tot això és el que està passant a Egipte a hores d'ara. I a Turquia, que també s'apuntava una certa primavera fa escasses setmanes, doncs allà la justícia ha paralitzat el projecte urbanístic del Parc Gesi d'Istanbul, que recordem-ho va ser l'origen de les protestes. El primer ministre turc ja va dir que deixava en mans de la justícia el futur d'aquest espai. Milers de ciutadans van començar manifestacions en contra d'aquest projecte, però van derivar en protestes antigovernamentals entre d'altres coses, perquè també creuen que Erdogan està intentant islamitzar un país oficialment laic. I d'aquests, al Pròxim Orient, cada cop en queden menys. Tot això ens porta a les 9 i 9 minuts a mantenir-nos en l'àmbit internacional, que està mogut, molt mogut, aquestes últimes hores, per traslladar-nos a Llatinoamèrica, perquè allà hi ha una reunió extraordinària que ha començat ara fa uns instants dels líders sud-americans a la ciutat boliviana de Cochabamba. Què volen? Doncs reclamar responsabilitats als països europeus que ahir no van permetre el trànsit aèri de l'avió la de presidencial d'Evo Morales, president de Bolívia, per la sospita que podia portar a bord l'exanalista de la CIA, Edward Snowden. Ho feia, no ho feia, al cap i a la fi, vàrem veure que no. Vàrem explicar ahir, vàrem relatar gairebé com una novel·la o de John Grisham o de John Le Carré tot el que va haver de superar Evo Morales, però el que ja advertíem ha començat a passar avui i és la crisi diplomàtica que allò obria i tot el que a partir d'ara pot obrir-se com a conseqüència d'aquells fets que és absolutament incert, Marta. Bona bueno, nit, Josep. Sí, una crisi diplomàtica que avui ha anat pujant de top per part dels presidents sud-americans que a aquesta hora, com deien, estan participant en aquesta cimera. I prèviament ja hi ha hagut declaracions contundents tant del veneçolà Maduro, de l'argentina Fernández Kircher i també de l'equatorià Rafael Correa, que reguen contra França, Itàlia i Portugal per no haver permès el trànsit aèri de l'avió presidencial de Morales. Però atenció, perquè també en culpen Espanya. Gobiernos infames como el de España. Es un gobierno infame el del presidente Rajoy. Y así lo digo. Y nosotros vamos a evaluar nuestras relaciones con España. Con el gobierno de España, no con el pueblo de España. El pueblo de España ha sido solidario con Evo Morales. Y ha sido solidario con Snowden. Pero lo que ha hecho el gobierno de España es infame. Pretender revisar el avión de un presidente suramericano. ¿Pero qué se cree ese presidente Rajoy? ¿Que los sudamericanos somos esclavos de ustedes? Declaracions contundents, doncs, després que Evo Morales hagi arribat, com explicàvem, aquesta matinada a Bolívia, on ha estat rebut com si fos un heroi. Hi havia tot el seu govern en ple i centenars de seguidors. Un Morales que, per cert, ha dit que no li valen les disculpes perquè Josep, com vam explicar, hi va estar més de 13 hores retingut, segons ell, a l'aeroport de Viena. I recordem a tot això que deia el president de Venezuela que es va dir altra cosa és que hagi estat desmentit també per la diplomàcia espanyola, que l'ambaixador d'Espanya a Àustria s'hauria presentat a l'aeroport amb l'excusa d'intentar convèncer-lo perquè deixés revisar el seu avió, cosa que després es va desmentir que hagués pogut passar. És aquesta la situació que ha portat Maduro, president de Venezuela, a aquest to irat contra el govern de Mariano Rajoy. Tot això ho expliquem el mateix dia que el diari Le Monde ha destapat un nou cas d'espionatge, però és que ara és França qui hauria espiat també milions de comunicacions dels seus ciutadans, trucades, correus electrònics i missatges de mòbil. Els serveis de seguretat diuen que no es revisarà el contingut o que no es revisava el contingut, sinó que utilitzaven els fluxos de comunicació dins del país i també des del país amb l'exterior. Com veuen, doncs, cada dia que passa resulta que tothom ha espiat a tothom. Allò que aquí semblava a nivell estrictament polític català, casolà, pel cas Mètode 3, ara resulta que estem davant d'espionatge de debò, s'ha fet a nivell internacional per part dels serveis secrets de totes les grans potències i amb la col·laboració explícita de les grans companyies d'internet. Google, Apple, Twitter, Facebook, etc, etc, etc. Tot això ens porta també a Sud-àfrica, perquè allà la incertesa sobre l'estat de salut de Nelson Mandela, després de quatre setmanes ingressat, arriba ja al seu límit. I és que avui s'ha fet públic un document que assegura que els metges ja han recomanat a la família que el puguin desconnectar de la màquina que el manté en vida perquè està en estat vegetatiu permanent. Una versió que no coincideix, però, amb la que el govern de Zuma, el govern de Sud-àfrica, ha fet pública després. Paula, bona nit. Hola, bona nit. Exactament. Avui el president ha tornat a insistir que Mandela es troba crític però estable, la versió oficial de sempre. Darrere d'aquestes contradiccions hi ha el conflicte familiar sobre el destí de les restes de Mandela, sobre on l'enterraran. Tot va començar quan un dels seus nets, el patriarca de la família, va traslladar els cossos dels tres fills morts de l'expresident a la població on viu i on hi té tots els negocis. Una part del clan doncs, considera que vol construir allà el mausoleu familiar per interessos econòmics. De fet, la justícia els ha donat la raó. L'informe mèdic filtrat avui que parla de l'estat vegetatiu de Mandela va sortir fa una setmana justament d'aquest tribunal que ha portat aquesta baralla familiar que, mentre estan els sudafricans, la miran doncs, estupefactes, mentre Mandela continua ingressat. Lamentablement, el que sí que sembla que ja estem és a punt un de saber en qualsevol moment que Nelson Mandela ja ha mort. Altra cosa és quan es considerarà el moment adequat oficialment o per aquestes raons que, Paula, acabes d'explicar-nos familiars, com per comunicar-ho. Són les 9 i 14 minuts. Alicia Sánchez Camacho ha hagut de dir avui que té tota la confiança de Mariano Rajoy per continuar al capdavant del Partit Popular. Per què ho ha hagut de dir? Qui ho havia qüestionat? Ella assegura que el president del govern central l'avala i que el seu lideratge no està qüestionat de portes sentits del partit. És clar, amb declaracions com aquestes, què fa Alicia Sánchez Camacho? Doncs exactament allò que vol evitar, donar credibilitat al rumor, el rumor que podria dir que deia que està políticament a la corda fluixa, Sandra. Bona nit, rumor potenciat pel seu propi partit perquè a les files del PP són diverses les veus que consideren que el cas Método 3 podria suposar un abans i un després en la seva carrera política. Sánchez Camacho ho nega, però un dia més ha hagut de parlar sobre l'escàndol de l'espionatge. Avui perquè el director de Método 3, Francisco Marco, ha reiterat que la líder del PP català sabia que la gravaven mentre dinava amb l'exparella de Jordi Pujol Ferrusola. I no només això, Segons ha explicat Marco, avui al dia va ser l'entorn de Sánchez Camacho qui va encarregar aquesta gravació. Ella ho desmenteix i contraataca. Això és absolutament fals, ja ha dit i ja han dit abans inclús de presentar la demanda, van dir acusacions com aquesta que són absolutes falsetats. Jo ja he dit que ni sabia que m'estava gravant, ni he tingut mai cap contacte amb ningú de, de Mètode 3, ni ningú mai a la vida m'ha anomenat res ni ningú de Mètode 3. Jo guardaré després del procés judicial i penal les possibles actuacions de tots els que han parlat, criticat i qüestionat i aprofitar-se per desgastar-me políticament. Els que la política catalana veuen que jo els molesto perquè sóc l'única que dic les veritats, perquè sóc l'única que està exigint el dret a saber, sóc l'única que està parlant en aquest sentit de la garantia que el Partit Popular frenarà el procés independentista i alguns es veu que tenen molt interès de desprestigiar-me o de qüestionar-me. Sánchez Camacho hi veu una conxorxa política. Qui acaba de parlar? De tot plegat, fa només una estona en aquest programa és el conseller Espadar i Josep. Efectivament, perquè el conseller d'Interior ha criticat la llei de l'espionatge del govern espanyol, n'ha anunciat una esmena a la totalitat per part del grup de Convergència i Unió en el context de que aquesta llei que va presentar el ministre de l'Interior, tot i que el senyor Fernández Díaz ho va desmentir, sembla que neixi a l'ombra de la sospita de Mètode 3. Però és que, atenció, perquè el conseller Ramon Espadaler, conseller d'Interior de la Generalitat de Catalunya, de Sánchez Camacho, ha dit això. Que hem d'arribar fins al final i que hem de posar-hi tota la llum possible. Jo crec que qui, millor, qui més llum pot aportar en aquests moments és que la senyora Sánchez Camacho ens expliqui exactament si sabia, si no sabia, i ens doni llum i es presti a compareixer davant del Parlament de Catalunya, com ho hem fet d'altres persones amb responsabilitats eh, polítiques. El conseller Espadaler, que també ha explicat en aquest programa el temor que els Mossos i la Fiscalia tenen que el segon violador de l'Eixample torni a reincidir perquè Alejandro Martínez Singul ha quedat en llibertat avui, tal com estava previst, a primera hora, Gemma. Sí, Bona nit. Ho ha fet sota un absolut secretisme. Ningú ha pogut captar-ne la imatge i ningú sabia on era exactament. Els Mossos només el poden vigilar de lluny i esperar que faci un pas en fals i intenti agredir algú. Només així el poden tornar a tancar. Espadaler està a l'expectativa estar seguint aquest tractament. Mentre això sigui així, no hi hauria d'haver cap problema. Però com que no en tenim certeses absolutes i tenim una instrucció de la Fiscalia que celebrem haver rebut, tot sigui dit de passada, doncs actuem en conseqüència. Un altre... Vull entenent aquest neguit eh, que ha causat a les persones que han estat víctimes. Per tant, som tremendament sensibles a això. I aquesta és una de les raons per les quals farem tan no. ben feta com sapiguem la nostra encomana. La fiscalia creu que no està rehabilitat i per això ha demanat que li segueixin la pista i protecció per la seva darrera víctima, una noia que quan la va agredir tenia 12 anys. L'advocada de les noies que va violar no se'n refia d'Alejandro Martínez Singul. Deberán afinar bastante porque este hombre es bastante astuto para poder evadir esas medidas. ¿no? Lo que tienen es miedo, claro. Miedo y un sentimiento de impotencia, sobre todo por el informe de que no ha sido rehabilitado. No entiendo por qué no ha salido por su propio pie, como todo el mundo, a la hora que le tocaba, y sin ninguna medida especial. Las únicas medidas que, que pueden tener sentido son precisamente eh, las que se adopten para proteger a la sociedad de cualquier eh, nuevo ataque por parte de él, pero protegerle a él de qué y de quién. En aquests moments només el Departament de Justícia, la Fiscalia i la policia saben on és el segon violador de l'Eixample, l'últim cop que es, es va refugiar a casa dels seus pares a Barcelona. I ara creuen que hi tornarà, tot i que no descarten que acabin marxant a viure fora de Catalunya perquè hi té familiars. D'això també n'ha parlat, com dèiem ara fa uns instants, el conseller Ramon Espadaleca. Moments abans de la conversa que tenia en aquest programa, havia d'acceptar la dimissió del cap de trànsit de Girona, Narcís Clec, que renunciava al càrrec perquè doncs perquè l'han enxampat avui a 160 km per hora per l'AP7. Tornava d'una reunió a Barcelona precisament per reduir els accidents a la carretera. Anava en cotxe oficial. Li han posat una multa de 300 euros, li han retirat dos punts del carnet i Espadaler s'hi ha referit en primícia per 8 al dia. Ara fa uns instants amb aquestes paraules. Ha tingut, jo crec, la noblesa no i ho vull dir aquestes paraules, i la sensibilitat de, conscient d'allò el lloc que ocupava, ell és funcionari, té la plaça que es diu en propietat, eh, és el cap de servei del Servei Català de Trànsit a la demarcació de Girona, ha entès que no podia continuar tenint aquesta responsabilitat i, per tant, ha posat el càrrec a disposició i, per tant, doncs, ha presentat la renúncia al càrrec. També vull deixar clar que a mi em mereix un gran respecte que un servidor públic, una persona que fa carrera dintre l'administració, sigui conscient de les errades i actuï en, en conseqüència. Són les 9 i 20 minuts del dia del vespre, del dia que s'ha constituït la comissió pel dret a decidir al Parlament. Tots els partits llevats del PP i de Ciutadans en formen part també el PSC, que recordem que no va signar el Pacte Nacional. Fa tan sols una estona que s'ha creat doncs, aquesta comissió i atenció, perquè ha faltat temps per la primera polèmica, Marina. Així és, Josep, bona nit. El dret a decidir ha tornat a encendre el debat aquí al Parlament de Catalunya, aquest cop entorn de la creació d'aquesta comissió d'estudi del dret decidir que ha de servir bàsicament doncs, per escoltar tot un reguitzell d'experts que aniran compareixent per donar la seva opinió, per fixar iniciatives comunes per dur a Madrid i també, per exemple, per fixar la data de la consulta. Hi ha hagut dos pols, d'una banda els impulsors d'aquesta comissió, Convergència, Esquerra, Iniciativa i la CUP, i de l'altra els detractors que, malgrat no formar-ne part, no volgués ser-hi, doncs sí que han volgut dir la seva al PP i Ciutadans critiquen que es tracti d'un passat més cap a la independència, i parlen més aviat de dret a dividir, no de dret a decidir. Enmig de tots dos pols ha quedat el Partit dels Socialistes de Catalunya, que sí que hi és, però amb recels, per exemple, ha estat molt crític amb que sigui Núria Desispert qui presideixi aquesta comissió. Sigui sí, com sigui, la comissió ha començat a caminar. Fins a finals de juliol no s'aprovarà un pla de treball i, per tant, doncs, fins al setembre poca cosa se n'espera. La comissió pel dret a decidir s'afegeix al Consell Assessor de la Transició Nacional i el Pacte Nacional del Dret a Decidir. Són tres instruments, tres instruments molt importants, tres instruments que uneixen el poble de Catalunya. I crec que això és absolutament necessari en un tema en el qual alguns el qualifiquen com el dret a dividir. Mai tan lluny de la veritat. El Parlament de Catalunya ha de treballar per fer possible una consulta, per fer possible el referèndum, perquè el poble de Catalunya pugui decidir el seu futur, però ho faci des del punt de vista més democràtic i tenint en compte la legalitat vigent. Amb tot, el govern de la Generalitat sembla que no en tingui prou amb la comissió i el pacte pel dret a decidir perquè vol tenir controlat quins són els ciutadans que donen suport al procés soberanista i a la resta de mesures que impulsa. Sota el pretext de fomentar la participació ciutadana, el Departament de la Presidència està preparant un fitxer d'adhesions a la proposta que impulsa. La idea és recopilar les dades personals dels ciutadans que beneixin l'actuació de l'executiu. A més, planteja la possibilitat de difondre'n la llista, una decisió que, sens dubte, portarà cua. I enmig de tot plegat, els farmacèutics continuen sense cobrar els mesos que se'ls deu des de la Conselleria, des del govern català. Avui han formalitzat la primera denúncia oficial, més enllà de les que ja havien fet mediàticament fins ara. Reclamen a la Generalitat més de 12 milions d'euros només en interessos pel retard en els pagaments dels fàrmacs, que recordem, més enllà del mes anterior, encara tenen pendent de cobrar els mesos de novembre i desembre de l'any passat, és a dir, de fa ja 7 i 8 mesos respectivament. Maria. Així és. Bona nit, Josep. Avui han presentat la reclamació al Servei Català de la Salut, que a partir d'ara té tres mesos per contestar. Si no els donen aquests diners, automàticament la demanda passa als tribunals. En total són 12 milions i mig d'euros d'interessos que han demanat 2.600 farmacèutics, la gran majoria dels que hi ha. La qüestió és que, com dèiem, aquesta xifra va creixent perquè els retards a l'hora de cobrar es mantenen. Demà, Salut hauria de pagar més de 115 milions corresponents al mes de maig, uns diners que els mateixos farmacèutics ja saben que no cobraran fins a finals de mes en el millor dels casos. A tot això, també com dèiem, cal afegir el deute endèmic de novembre i de desembre, que puja pràcticament a 200 milions d'euros. Gràcies, Maria, però, esclar, què diuen des del govern de la Generalitat? Doncs, com sempre, denuncia que Madrid, i és òbviament cert, que els deu una quantitat important de diners. Però atenció a la data d'avui. Cada any, 20 milions d'euros per destinar a polítiques socials. Aquesta tarda, nova reunió entre l'Estat i la Conselleria de Benestar Social, que ha acabat una vegada més sense acord. Meritxell Barrenuevo, pendent del que ha passat, què ens pots explicar? Bona nit, Madrid. Bona bueno, nit, Josep. Doncs que ha explicat la consellera que de fet Catalunya és la comunitat autònoma que més generosa és, que més solidària és amb la casella del 0,7% de l'IRPF, però que el repartiment que en fa finalment el govern espanyol doncs no té en compte aquesta qüestió, que el decalatge entre els diners que donen els catalans i catalanes, que hi destinen els catalans i catalanes i també els que respecte dels que finalment acaben doncs rebent les entitats catalanes és aquest decalatge de 20 milions d'euros. La consellera ha reclamat, òbviament, a la ministra, també al govern espanyol, doncs, que el govern espanyol faci cas de les sentències del Tribunal Constitucional, també del Tribunal Suprem, amb l'objectiu doncs, que reconeixin la competència exclusiva de la Generalitat a l'hora de gestionar aquest uh, fons uh, social. Monter també ha reivindicat, ha denunciat, la caiguda del 92% de les partides de l'Estat destinades a aquells col·lectius més vulnerables, a dependència i col·lectius especialment vulnerables, i precisament sobre la llei de dependència també ha alertat que cada vegada s'hi estan destinant a més recursos, que si la llei estava pensada perquè l'Estat hi ja aportés un 50%, les comunitats autònomes hi ja aporteixin l'altre 50%, doncs que ara mateix la situació és que la Generalitat n'està suportant el 80% i l'Estat n'està suportant només, en aquest cas, el 20%. I que, mentrestant, les retallades continuen i des del Ministeri doncs, no s'hi dona cap tipus de sortida. Sí que la ministra, Anna Mato, ha anunciat que en el repartiment aquest de l'IRPF, en aquesta nova partida, s'acabaran prioritzant en aquells col·lectius més vulnerables. Però la veritat és que la consellera, les mesures que han pogut aportar avui des del Ministeri i no li han agradat gens ni mica. L'escoltem. Nosaltres, a diferència de l'Estat que dona l'esquena a les sentències del Tribunal Constitucional, el govern català no donarà l'esquena a les entitats socials catalanes. Les convocarem en els propers dies per tal de valorar conjuntament aquesta nova convocatòria i decidir quina és, quines són les accions que hem d'emprendre, però sempre amb la voluntat que aquests fons realment arribin a Catalunya. Quatre minuts abans de dos quarts de deu, fixem-nos en la Comunitat de Madrid i el seu líder socialista perquè assegura, atenció, que Eurovegas no s'acabarà fent mai, si més no a Madrid. Tomàs Gómez diu que té informació de primera mà, però no concreta més. I reclama al govern madrileny que digui si això és cert o no. Què contesta el govern madrileny? Doncs li diu que faci el favor de demostrar si en té o no en té proves del que està dient. Que Eurovegas no es farà a Madrid mai. En qualsevol cas, això oficialitza un rumor que ja circulava, un rumor que ha de quedar entre dos Gómez, el socialista i el president de la Comunitat de Madrid, que un diu que ho sap i l'altre diu que ho demostri. Socialistes, en aquest cas, doncs, que si anem a Andalusia, no estan tampoc en el seu millor moment. I és que pel frau del Zere a Andalusia, els està passant factura. Una factura que té a veure ara amb l'àmbit de la justícia. Ha hagut de sortir el fiscal general de l'Estat per desmentir-los que a les seves últimes hores haguessin assegurat que la jutja que porta el cas havia volgut influir en les primàries del partit per la imputació de Magdalena Álvarez. Escoltem Torres Dulce. Entiendo perfectamente que los partidos políticos, las partes en un proceso puedan expresarse pero pediría la máxima moderación y no desapoderar instituciones tan básicas como para el Estado de Derecho como es el ejercicio de la función judicial o la del Ministerio Fiscal. Els socialistes andalusos, doncs, diuen que la jutja, en imputar Magdalena Álvarez, així que s'han convocat les primàries del partit, està volent interferir en les primàries, però també es podria fer l'altra lectura. Com és que un president, el de la Junta d'Andalusia, que anuncia que plega a tres anys vista en tant que president del PSOE andalús convoca unes primàries amb només 20 dies. No serà? És una pregunta que queda a l'aire, per descomptat, que potser sabia que hi havia a punt algunes imputacions perilloses, com la de l'exministre Magdalena Álvarez, no per haver estat ministre, sinó per haver estat 10 anys consellera d'Economia i Hisenda de la Junta d'Andalusia pel cas dels Eres fraudulents, ja que escoltàvem Torres Dulce, fiscal general de l'Estat, ha acabat admetent que les novetats sobre el cas Bárcenas faran que es modifiqui la fiança que se li va imposar. I és que l'Oficina Nacional contra el Frau ha augmentat la xifra que Bárcenas, suposadament, hauria defraudat a Hisenda i ara la situa ja als 6 milions i mig d'euros. En canvi, els que diuen estar vivint un veritable martiri són els membres de la Casa Real. Es queixen que la instrucció del cas Nos està durant massa temps i no creuen que el sumari sigui tan complicat com perquè s'allargui tants mesos. El que no els molesta tant, en canvi, són les escridesades i les xiulades que viuen alguns membres de la família darrerament, com el que li va passar als prínceps el mes de maig al Liceu o després a Girona, així com també el que li va passar a la reina a la Vall d'Aran. Consideren els membres de la Casa Reial que aquests crits, que aquests xiulets són legítims. Ara bé, tot i que creuen que són una falta d'educació. I en tot el degoteig de casos de presumpta corrupció perjudica la imatge també globalment de tot l'Estat. Però, segons el comissionat de la marca a Espanya, afecten molt més internament que no pas a l'estranger i en culpa el sistema processal. Se logra incapacitar a un juez, se logra anular unes proves, se logra prolongar el expediente, se logra volver a hacer las cosas. Con lo cual, vamos teniendo en la mesa los casos que tienen 15 años, los que tienen 10 años, los que tienen 5, los que salen. Y entonces vivimos rodeados de una sensación de que la corrupción está generalizada en el país. Dos quarts de deu, el Banc Central Europeu ha enviat un missatge molt clar als mercats, encara podrien baixar més els tipus d'interès. I això que ara mateix el preu del diner ha estat més baix que mai des que hi ha l'euro. L'objectiu del president Mario Draghi, president del Banc Central Europeu. Natàlia, és calmar els inversors. Doncs sí, bona nit. Des que la reserva dels Estats Units va anunciar que deixaria d'injectar diners, a la borsa es tornen a percebre nervis. Per això, avui, Draghi ha intentat tallar-los de socarrel. No ha baixat els tipus d'interès, que continuen al 0,5%, però ha fet aquest matís. The governing council expects the key, so all interest rates, to remain the key ECB interest rates, To remain at present or lower levels for an extended period of time. I said an extended period of time is an extended period of time. It's not six months, it's not 12 months, it's an extended period of time. doncs només amb el simple fet d'anunciar-ho i deixar entreveure la seva política, els mercats ja han reaccionat. L'IBEX ha pujat més d'un 3% i ha recuperat els 8.000 punts i la prima de risc ha baixat per sota dels 300. La resta de borses europees també han pujat entre un i dos punts i mig. I tot això mentre el govern espanyol, gràcies, Natàlia, continua el seu periple per a Alemanya per aconseguir suports i diners, diem-ho tot, contra l'atur juvenil i per millorar el crèdit. El ministre de Guindos s'ha trobat avui amb el seu col·lega de finances alemany. Ha ensignat un conveni que inclou un préstec de 800 milions que l'Institut de Crèdit Oficial podrà utilitzar per donar crèdit a les pimes. A banda del Fons Europeu de 6.000 milions, el Banc Europeu d'Inversions també destinarà 18.000 milions més per fomentar l'ocupació. Tot plegat serveix a l'executiu de Rajoy per reforçar el seu missatge d'optimisme. por preservar estas becas de base social, es decir, las becas generales y ayudas al estudio, hemos tenido que renunciar a becas de excelencia, a becas que están basadas exclusivamente en el rendimiento y nos ha dolido mucho. Dolgut, doncs, així està el ministre Bert. Dolgut perquè ha hagut de recular només en part en el seu pla de beques, com ja hem explicat en aquest programa en diverses ocasions. Això ho ha dit en un esmorzar informatiu a Madrid, en què, per cert, ha repassat les diverses polèmiques que l'acompanyen i com que la llista és tan llarga, la Vanessa s'hi ha hagut d'esmerçar. Bona nit, Vanessa. Sí, bona nit. Una estona escoltant el ministre. Pel que fa a l'última de les polèmiques, la de les beques, Bert lamenta que no s'exigeixin més als alumnes becaris i als que ho volen ser. Sobre la reforma educativa, el ministre assegura que ha passat els últims mesos només dialogant i lluitant per desfer males interpretacions i el desconeixement al voltant de la llei. I converses que, per cert, ha dit que han estat dignes dels germans Marx. També ha explicat què pensa fer un cop hagi complert amb la tasca de ministre. Puesto que yo no tengo ambiciones políticas de ningún género, puesto que yo no voy a seguir en política después de este empeño, yo creía en mis ideas sobre estas reformas y no tenía miedo a afrontar el coste personal que las mismas pudieran suponer. La desde el se ha que, que directamente la reforma educativa. Moltes gràcies, Vanessa, ministra Ver, ministra d'Educació, a propòsit d'educació, de formació, pel que fa al món de la salut. Avui també hem sabut que les pràctiques sexuals de risc entre les persones homosexuals són més que habituals, ho constata un estudi de la Comissió Europea que s'ha fet a prop de 200.000 homes. Segons aquest treball, la meitat dels que tenen relacions esporàdiques amb un altre home no fan servir cap tipus de protecció. El motiu principal és no tenir preservatius a mà. L'informe també assegura que de tots aquells que s'han fet la prova del VIH, un 12% declaren estar-ne infectats. I el món dels trasplantaments es pot revolucionar del tot amb avenços científics com el que expliquem ara mateix. Investigadors japonesos han aconseguit crear un fetge a partir de cèl·lules mare. De moment l'han implantat amb èxit a ratolins amb problemes hepàtics. Pot passar una dècada, però, fins que això sigui una realitat en els humans, encara que els científics coincideixen a remarcar que aquest és un gran pas. La investigació s'ha publicat en la revista Nature. I és l'hora de, superat el serial Neymar, centrar-nos en el que pot ser un altre segon serial. Altra cosa és si segones parts són o no són tan bones. M'estic referint al potencial serial Thiago Silva, perquè em sembla que serà el protagonista d'un colobrot que avui ha començat a prendre forma. forma. Jo crec que molts personistes, Manet Josep, firmarien que si ha de ser tan llarg com el de Neymar i acabar fitxant-lo al Barça, molts ho signarien, això. Però, de moment, la cosa està una mica més freda que el tema de Neymar. L'objecte del desig de Tito Blanova no sent un objectiu fàcil d'aconseguir. El president del Paris Saint-Germain ja ha dit que el central no està en venda, però ell es deixa estimar a les pàgines del diari brasiler O Globo. Jugar al Barça seria un somni. Paraules que qui sap si es faran realitat o se les endurà el vent. El seu nom, homònim, Thiago Alcántara, tampoc acaba de decidir-se sobre el seu futur, lligat o no al Barça. Avui, que ha firmat la seva renovació fins al 2016, és el seu germà petit, Rafinha, que s'ha mostrat satisfet i no tanca la porta a vestir una samarreta diferent de la blaugrana la temporada vinent. Si aquí no puedo tener minutos, es buscar, buscar minutos, poder, poder jugar, que es lo importante para, para un chico joven, tener minutos y, aprovecharlo. Yo el fútbol lo disfruto jugando i y, y si tengo que irme cedido para jugar, yo encantado. Molt menys positiva està sent la situació per moltes entitats esportives del país. La Unió de Federacions Esportives de Catalunya ha mostrat avui la seva indignació amb la seguretat social per les constants inspeccions fiscals a clubs catalans. Ho ha fet amb aquest comunicat on anuncien que prendran les mesures necessàries per salvar l'esport base d'una situació esperpèntica que podria acabar amb ell. No estem davant inspeccions puntuals, sinó que és un fet generalitzat, es queixen. Doncs sobre el Barça opinant novament Pep Guardiola, que ha dit que confia en l'èxit del seu equip i més en Messi i Neymar compartint vestidor. I a Munic, per cert, han presentat avui Mario Gotze com a nou jugador. Però fixin-se bé en aquestes imatges, perquè lluny de la felicitat del jugador han provocat un anuig considerable. D'aquí, de la casa Adidas, accionista de l'equip bavarès. I per què s'han pipat la firma que abasteix el Bayern? Per aquesta discreta samarreta que lluïa Gotze amb un logo ben gran de la competència. Fins i tot el club alemany ha hagut de demanar disculpes al seu patrocinador principal. Més content que els de estava avui el sud-africà Daryl Impey, que després de l'etapa d'avui s'ha convertit en el primer ciclista africà de la història que llueix el groc del mallot de líder del Tour de França. Etapa, però, la guanyada l'alemany Greipel de l'equip Lotto. Demà, setena etapa entre les localitats de Montpellier i Albi. Bàsquet, sorteig de la fase de grups de la pròxima Eurolliga. Al Barça li ha tocat un dels grups més complicats amb la presència d'un dels favorits, el CSKA de Moscou, i d'altres equips en alça, com el Fenerbahce. Ja tenim finalistes femenines en el torneig de Wimbledon. Dissabte, la francesa Bartoli i l'alemanya Lizzy lluitaran per inscriure el seu nom per primera vegada com a guanyadores a l'All England Club. Avui s'han desfet en semifinals de Flipkens i Radbanska, respectivament.